Soc l'Òscar Bosch, soc de Cambrils i estic a Brasil ja fa 10 anys i continuo la tradició i la professió de casa. No? Soc cuiner, tinc dos restaurants aquí a São Paulo. Aquí va començar tot amb una festa a Bahia. Hi va haver un casament de gent rica i diuen que un dels focus va ser allí, perquè va vindre gent de fora també. Però al començament deien que era un virus de rics, perquè només circulava per l'alta societat. No? La gent més o menys estava tranquil·la, perquè el que té diners i tot això se queda a casa i no passa res. I pot menjar, i pot beure, i pot fer el que vulguis. El que és pobre, que és la gran majoria de la població, infeliçment, de Brasil, aquests ja no tenen tantes condicions. I els hospitals aquí no són dels millors. O sigui, la gent que té diners sí que té un bon servei de mèdic, però el que no, doncs els hospitals són bastant precaris. El sistema públic és un desastre. Si ja quan hi ha algun virus així de grip i això ja es col·lapsa, imagina't amb una crisi d'aquest nivell com el corona, no? Es va construir, crec que s'han construït tres hospitals mòbils, un aquí a São Paulo, amb un estadi de futbol, ja està muntat i també es va començar a construir, com et dic, ja fa unes 3 setmanes. Però els hospitals ja comencen a estar bastant saturats. Quasi que no existeix classe mitja, no? O és classe alta o és classe molt baixa. La venda ambulant als carrers és molt típica aquí, no? És bastant comú. I d'aquests no veus ningú al carrer. Suposo que fins i tot la seguretat els deu parar i els deu dir que marxin cap a casa, no? L'únic que, si això se'n va cap a Rodalies, no? Que si això s'extén, no només al centre de la ciutat, sinó se'n va cap als costats, que és on viu la gent que té menys condicions, com les faveles i tot això, les faveles, amb 20 metres quadrats hi viuen 5 persones, saps? Si això se'n va cap aquí, jo crec que aquí pot haver un desastre molt gran, perquè ells no tenen on anar.